monstre a l'estany de Banyoles, que t'inspira, que té un estrany poder que quan el veus... No hi ha monstres en aquest llac. És pecat, això no es pot dir. L'has vist tots? Em va explicar que havia fet aquest vídeo. Sóc la seva mare. Per què no m'ho va explicar? A partir de fer aquestes preguntes he intentat ordir una trama per no respondre-les, perquè és incapaç, però si més no sé que formular-les davant del públic. Nostre mare i jo ens n'anem a viure al poble. La decisió d'un matrimoni. Oh, per què? Perquè cansa. M'agrada que el nòvio de la meva filla sigui un noi espavilat, que treu bones notes. Volem crear una pàgina web que gestioni continguts per adults. Pare, ets un home, no ho sé, jo tampoc ho veig tan estrany. És el que més m'agrada d'aquest pis. Sembla que siguis l'amo de la ciutat. Tots? Em va explicar que havia fet aquest vídeo. Sóc la seva mare. Per què no m'ho va explicar a mi? Hi ha fotos, també! No. I epa, que pot passar si ben llarg. I epa, que pot bé s'estiu. Tot lo passat. La vostra mare i jo ens n'anem a viure al poble. La decisió d'un matrimoni jubilat d'anar a viure a pagès desencadena un hilarant enfrontament amb els seus fills. No podeu! Avui no sopem. Allà. Ah, no, és un ànec, és un ànec. És un acte de fe, Ferran. A més, en Joan té un llibre que parla dels monstres de l'estany. Vull dir que entre la fe i aquest llibre, per això som aquí, no? Per buscar la inspiració. Sí, y digo eso, mira, este tipo de monstruos extraños viven en lagos. Pistanyos, deia. Més fills. 3, 4, 14, 23. Tots fills nostres. Els tutors, els professors, els educadors, o com es digui, Es pensen que tenen la fórmula màgica per corregir el que ells consideren una conducta desviada. La protagonista de Conillet, la Clara Segura, es converteix en una activista. Comença parlant d'ella mateixa, del seu malic, i acaba sent una veu... Una pregunta que fa molt temps que em formulo, que és què tenen d'especial els actors que fa que una persona un dia decideixi fer aquesta feina que és tan especial, una persona que en té 40, 50, 55, segueixi sent actor. Una feina que és inestable, que és irregular. He intentat ordir una trama per no respondre-les, perquè seria incapaç, però si més no sí que formular-les davant del públic i compartir-les amb l'espectador per veure si al final podem deduir què és. Finalment he arribat d'un viatge molt llarg. Ha valgut molt la pena. A poc s'ha espavilat. Si fa fred o calor, Un gelat menjarem. pedalant una estona, fruita i llet barrejarem. L'ànima duixa, coco, pinya i mel. Per ser una superdieta només cal tenir un amor. Si els hi demanem ben dit, ens fan molt